Allò és el mar, sargantaneta. Quina desil·lusió! El mar, que me l'havien descrit amb minuciosa exaltació, no s'assemblava de res a aquella llenca blavosa, immòbil, silenciosa entre els pujols. Els havíem d'estendre a terra. Fins a la colònia del Cap. Tot el món conegut era la nostra cuina a l'abast de la nostra mirada. Madagascar. Mentre la cruesa de l'hivern en retenia la cuina de casa, Austràlia. ens alimentàvem de sols. Nova Zelanda. Viatjàvem de 4 graus d'un continent a l'altre. Tasmània. I quan havíem triat el lloc on volíem anar, sèiem a terra i ens imaginàvem el que veuríem i el que succeiria. Nova Caledònia i els seus innombrables arxipèlags. Jo hi feia de jazzwoman. Cantàvem algun blues i jo sovint abandonava el violoncel i recolzada al piano de cua improvisava melodies, lletra i música. No oblideu que aquest fet s'esdevenia el 1924. Malgrat això, la travessia va ser deliciosa. Travessant el mar dels Caribes vam veure una immensa columna d'aigua alçar-se del mar a alçades prodigioses. Era una tromba marina. Va passar lluny de nosaltres. A Guadalupe i a la Martinica van aparèixer els primers cocoters. La multitud comença a desfilar. A poc s'apaga la foguera. El silenci es fa més intens. Els maoris ara dormen, cansats de cantar mentre esperaven la mort. L'endemà m'acosto a la cabana per assistir a l'enterrament. Faig tard. A uns 15 metres del camí veig un munt de terra acabada de remenar. És la tomba de Mararet.